Bon dia a tots i totes. Avui anem a ensenyar-vos com desenvolupar la tècnica de l'estergit o estèncil, tècnica artística de decoració gràfica que consisteix a aplicar pólvores de color, pintura o, en el nostre cas, productes alimentaris els quals no resulten tòxics per a vosaltres, mitjançant una plantilla anomenada estèrgit o trepa. Una de les formes més usuals de fer-ho és retallant la imatge desitjada i col·locar-la sobre un paper guarro. Mitjançant un raspall de dents, absorbim la substància que hem col·locat dins dels tapons de botella i anem rascant els fils del raspall, de forma que les gotes que es desprenguen caiguen a la superfície de la plantilla, és a dir, de la planta en qüestió. Quan hem dut a terme aquesta tècnica amb totes les fulles, les retirem i deixem al descobert les figures representades. Els materials que hem emprat per a realitzar la tècnica són un raspall de dents, un got d'aigua, mocadors, tapons reciclables, colacao, te roig, colorant alimentari i fulls blancs o periòdics. Vos recomanem que vos vestiu amb roba vella per tal de no provocar taques. Res més a dir, esperem que disfruteu molt realitzant l'activitat. Moltes gràcies per l'atenció i per escoltar-nos. Nosaltres som aquestes xiques que hi veieu a la foto. A mà esquerra, amb un jersei blanc, trobem a Marta Stark Andrés, al seu costat Lorena Català Pérez. La xica que es troba al mig amb un jersei de color verd és Júlia Donet Donet. La de la seva dreta és Gemma Brigido Pérez i per últim, qui està prenent el selfie és Yolanda Juan Pérez. Esperem que vos hagi agradat aquesta tècnica i que l'empreu quan sigueu docents a l'aula.